Unes 400 persones van prendre la sortida de la 13a edició de la cursa de la Portella de l'Hospitalet de l'Infant, un esdeveniment que es va disputar aquest diumenge 24 de març. Organitzada pel Club Centre Excursionista Serres del Mestral amb el suport de l'Ajuntament, la cita de muntanya va arrencar cap a 2:15 del matí amb les primeres sortides des de la plaça Àster, centre neuràlgic de les proves. Les persones participants hi van prendre part en alguna de les tres modalitats: la cursa clàssica de 17 quilòmetres, la cursa express de 10 i una caminada oberta a tothom, també de 10 quilòmetres. La participació ha sigut de la clàssica, hem tingut, em penso que són 96 participants, de l'express 150, i el resto han sigut caminadors, penso que eren 150 i alguna cosa, una cosa així. Al final, com s'ha apuntat gent a última hora, no te sabria dir la xifra exacta, però suposo que estarem als 380 o una cosa així. No s'ha fet ningú mal, que a mi és el que més m'amoïna, i el balanç ha sigut, el dia s'ha acompanyat, el començament ha sigut una miqueta fresc, i després ara ja fa una miqueta de calor, però positiu, positiu. Amb un temps d'una hora, 36 minuts i 10 segons, l'atleta del Team Gozalvo, José María García, va ser el primer en creuar la meta de la cursa clàssica de 950 metres de desnivell positiu acumulat, seguit en segona posició per Ferran Larroya, del Club Esportiu L'Areny, només 8 segons després, i tancava el podi absolut masculí amb una hora, 36 minuts i 22 segons, l'atleta del Centre Excursionista Serres del Mestral, Javi Heras. Va ser un podi molt apretat. Pues molt bé, la veritat és que venia a fer un entrenament, realment, perquè estic preparant per carreres més llargues, i ahir vaig entrenar també 20 quilòmetres en quasi 700 positius i venia a fer un entrenament, saps? Però bueno, he sortit així sense expectatives, he anat calentant, m'he vist avançant els corredors i al final he avançat el que anava en primer i segon aquí a l'entrada del poble. La veritat és que no m'ho esperava, no m'ho esperava. El que més m'ha agradat ha sigut el final de carrera inesperat, perquè claro, jo no me veia guanyador de la carrera. I la veritat és que ha sigut molt, molt bonic per a mi. En referència al podi femení, la campiona de la cursa clàssica va ser l'atleta del Club Rocco Almenar, Mònica Malla, amb un crono d'una hora i 53 minuts. Laia Guinovart i Abril Parra, totes dues del Club Desnivell Vallnecta Autofòrum, amb un temps de 2 hores i 9 minuts i 2 hores i 10 minuts, van ser les segona i tercera classificades, respectivament. Bueno, és molt xula, tenim un terreny molt, molt bonic, molt tècnic, i la veritat que impressiona molt. Apeteix molt vindre. Nosaltres havíem vingut alguna que altra vegada, vindre a entrenar per aquí, és un terreny que bueno, no et deixa indiferent, la veritat, i tens a dos passes el mar i sembla mentida que puguis tindre tant desnivell i una muntanya tan impressionant tan a prop d'una cosa de l'altra. Sempre descobreixes algun corriol, algun tram de recorregut nou, sempre se n'obren d'alguns trams diferents i la varietat. L'última pujadeta, aquella tartera que hi havia, això sempre acaba costant una mica. Pel que fa a la cursa express de 10 quilòmetres i 450 metres positius, els vencedors de la categoria masculina van ser l'Arnau Fargas, amb 52 minuts, seguit per Josep Ferrer, amb 53 minuts, i Xavier Guaita, amb 55 minuts. En noies es va imposar Andrea Denisa Brinca, amb 1 hora i 5 minuts, seguida per la Maria Roig, amb 1 hora i 8 minuts, i el tercer lloc va ser per la Cristina Vives, amb 1 hora i 11 minuts. Bueno, aquest esdeveniment, encara que no sembli, fa falta moltíssima gent. A part de que està impulsat, diguéssim, pel club, pel Serres del Mestral, es penseu que fan falta molts voluntaris que venen de tot arreu, fa falta turisme, fa falta esport, fa falta medi ambient, fa falta policia local, fa falta protecció civil, vull dir, molta gent. Doncs entre tots, doncs, que creem l'ambient per poder muntar aquesta cursa, cadascú es divideix amb la seva parcel·la, i així ho podem portar a terme, doncs, bueno, com ha sigut el dia d'avui, sense cap incident i sense cap problema. La major part dels tres circuits van passar per senders, corriols i camins de terra que van permetre als i les participants gaudir dels paisatges de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, caracteritzats pel contrast entre mar i muntanya. Enguany hi va haver canvis en els recorreguts. La novetat més destacada d'aquest any ha sigut que hem fet el circuit normal cada any a pujar a la Portella, però l'hem fet a l'inversa. Ens sembla que ha agradat més, canvies totalment la visió del que és el paisatge i tot, i ha agradat. Doncs els camins estaven bé, el marcatge a la gent li ha agradat i això, i bueno, doncs en principi, doncs força, força bé.
Pel que fa a les classificacions locals corresponents als socis i sòcies del Club Centre Excursionista Serres del Mestral, el Javier Ás i l'Orsi Nemet van ser els guanyadors de la cursa clàssica i de les preses van imposar l'Oriol Chies i la Marina Sarria. Doncs molt bé, perquè o sigui, me l'havia entrenat durant 20 dies perquè he sortit ara d'una lesió de turmell i m'he hagut d'adaptar a terreny, llavors em fan córrer per muntanya i per terra. I la veritat és que l'havia entrenat, l'ha fet un parell de vegades, però no he, o sigui, avui he baixat com a més de 10 minuts de la meva marca personal, per tant estic molt contenta. I no m'he lesionat i he arribat a meta, crec que primera local, i a més crec que de les 5 primeres noies, així que molt bé. Cursa per mi és la meva preferida, vull dir, espero tot l'any per vindre a fer-la. Aquest any he pogut fer la curta, però m'ha agradat molt, molt, molta calor. El que m'ha agradat ha sigut la baixada, vull dir, m'ha agradat molt perquè és una baixada tècnica i poder passar el dia aquí amb tots els companys. La pujada és molt dura, és molt dura. Hi ha molta pedra i és molt dura. Unes 150 persones van inscriure's a la caminada de la Portella, un trajecte que van gaudir de valent tots ells i elles. Una caminada molt xula, no ho havia fet mai i la veritat és que m'ha agradat molt. Les vistes i la companyia. No, normalment corro amb asfalt i és la primera vegada que ho faig. Molt entretinguda, un dia excel·lent per fer-la i de la veritat que l'han disfrutat al màxim. Sí, sí, molt, molt exigent al principi, tant de pujada com de baixada. És molt, molt guapa, eh? La caminada, i suposo que la cursa, que l'any que ve m'ho pot a la cursa, evidentment, encara que sigui la curta. Coneixia la zona, però per la part de baix, per la part de platja, però la part de dalt, que és la vessant de la muntanya, és una perspectiva diferent i molt desconeguda per mi, sí, sí. Primer hem fet una part de platja i després hem pujat com un turonet on hi havia bastanta pedra, no? A mi m'ha recordat una mica el camí de cavalls de Menorca, no? Pujar la pujadeta. I després hem tornat a baixar, hem tornat a fer la platja en una zona més alta, jo crec, i després hem tornat a baixar per al punt d'inici. Estic molt contenta. Sí, sí, ha fet bon dia. Pel meu gust un pèl de calor, però bueno, però molt bé, m'ha agradat. I tampoc van faltar les curses infantils, les Portella Kids, que van disputar una quarantena de nens i nenes cap a 11:15 del matí. Repartits en dues distàncies de 300 i 900 metres, els infants van dur a terme les seves particulars curses. Els premis als campions i campiones de cada categoria es van lliurar a partir de 12:45 del migdia, uns trofeus que van lliurar els membres de l'organització, així com l'alcaldessa Assumpció Castellví, acompanyada per la regidora d'Esports Yolanda Marquès. Totes les persones participants van gaudir d'un esmorzar a base de llonganissa i pa torrat per cloure l'esdeveniment de muntanya al municipi que donava inici a la primavera.